Hola, sóc l'Àngel Burgas i avui parlaré de Novel·la et busca. Aquesta novel·la la podríem definir com un thriller, o sigui, estructuralment sembla un thriller. El que passa que avançant la lectura veiem que es converteix en una novel·la de caràcter moral. Hi ha un conflicte moral molt, molt important, que és el que va generar una mica la seva escriptura, que és el tema de les segones oportunitats. O sigui, ens mereixem una segona oportunitat a la vida? Quan ens equivoquem, quan cometem un delicte, com en aquest cas quan els nanos, els protagonistes, eren molt jovenets, sempre hem de carregar aquest delicte, sempre se'ns ha d'acusar, sempre se'ns ha de jutjar per això que vam fer de petits. Evidentment, doncs, com dic, aquest conflicte moral està exposat dins d'un thriller, o sigui, hi ha persecucions, hi ha un delicte, hi ha policies, hi ha drogues, hi ha molta acció, i això és una mica el que volia, o sigui, que la lectura no només fos per atrapar-nos i per tenir-nos en, diguem, enganxats a una trama, sinó que hi hagués un conflicte moral per resoldre.